Ja em podeu començar a passar el sac per darrere perquè se m'anirà tot. Ara provem-ho. Amb el que ha dit el Pere, amb tots els motius que ha dit el Pere per dedicar una bramada aquest any a tots aquests líders mundials, a aquesta crisi que patim, no creieu que seria bo una altra bramada? Màrio, què? Però, Uri, et sembla si col·laborem tots o no? Sí, ens atrevim o no? Podríem fer la primera gran bramada popular, no? Sí? Un moment, Mario, això com es fa? S'agafa el llavi? Hay que ser muy buenos, que no. Sí? A veure, tothom agafant-se el llavi, sisplau, inferior. Un moment. S'agafa el llavi, és qüestió d'aspirar, xiular i llavors deixar anar tot el que porteu a dins de tot l'any, deixar-ho anar tot alhora. A la D3, eh? A veure, senyor Mario.